Sí, hem treballat molt i hem reflexionat sobre el que poden fer, que farem des dels ajuntaments, des dels governs, per a millorar la situació de greu desocupació que té el poble valencià. Però sí, a Gandia volíem llançar un missatge que té repercussió a nivell més global, i per tant jo, com a mi me teniu un poquet més vist perquè he vist de les reformes, soc d'ací, després vos explicarem el que hem fet, però crec que és el moment de que Mònica Oltra vos doni aquesta notícia d'alçada que volem llançar des d'ací, no? Per tant, les cedim la paraula. Moltes gràcies, Enric. Gràcies també a tots els que heu vingut a reparar-se aquí. Gràcies als mitjans de comunicació que esteu així cobrint-lo. La veritat és que jo crec que és el lloc més bonic on fet mai una roda de premsa i més fent, no? Espero que els cables i això no porten llum, sinó només so, i no m'ho electrocutem. Bueno, volíem primer llançar-vos una notícia, i és que Compromís este matí ha impugnat la candidatura del Partit Popular de la ciutat de València, a que encapçala la senyora Rita Barberà, per incomplir la llei d'igualtat. La llista no complís amb els valors del 40-60 que marca la llei d'igualtat, és a dir, no aplega un 40% de dones, se queda en un 39,2%. I per tant, com les lleis estan per a complir-les, Compromís hem impugnat la candidatura del Partit Popular per a que duga el número d'homes i dones que marca la llei. És de veres que el Partit Popular, sobretot en València, està molt acostumat a no complir la llei, i està molt acostumat a tindre els seus càrrecs públics en la banqueta dels acusats. En tot cas, és una bona ocasió per a que Rita Barberà se plantegi remoure de la candidatura el senyor Bellver, que ja no és imputat sinó acusat d'un delicte de prevaricació per el tema dels jardins de Montforte, i en el seu lloc posa una dona competent i a ser possible que no tinga problemes en la justícia. A partir d'ahir, nosaltres avui en Gandia volíem també parlar-vos del que Compromís du en el programa